que és un plaer per mi presentar-vos en Jordi Montbar. El conec des de fa una colla d'anys, eh? Ara fa una vintena d'anys estudiava físiques a l'Autònoma i el recordo molt bé com un alumne brillant al mig de molts altres que també ho eren, eh? Va acabar la carrera allà, a l'Autònoma, el 93, crec que m'has dit, però sí. Això ja se me'n va una mica massa enllà aquestes dates. Va seguir amb nosaltres, va entrar en el departament d'òptica, on hi havia personatges com en Ramon i en Gaspar, aquí presents també, però va fer la tesi amb en Ramon Corbalán, que pel que sigui avui deu estar enfeinat, i va ja entrar en el món de l'òptica quàntica, que sens dubte domina. Acabada aquesta tesi a l'Autònoma, complada i tota mena de detalls positius, va tenir una beca i un postdoc a Alemanya, on va treballar amb Magic Levenstein a Hannover. Aquest en Levenstein, recordarem algun de nosaltres, fa 4 o 5 anys va ser que va donar la conferència inaugural en aquestes sessions de física, o de sempre la física per tothom. No? Va tornar, professor a l'Autònoma des de fa uns quants anys, un professor molt i molt apreciat per l'alumnat. S'ha dedicat des de llavors i fins ara a l'òptica quàntica, a la interacció àtoms-llum. Em diu ara que una cosa que no sabia, que fa fins i tot experiments i patenta alguna coseta, ja en parlarem un altre dia, però no tinc temps de desvelar-ho millor. I des del punt de vista, diguem-ne, de científic, ha publicat infinitat d'articles. Té un llibre curiós, recent, que té molta gràcia, sobre mecànica quàntica, un pèl heterodoxa, jo no tinc res a dir, però remarquem-ho així. I finalment, li voldria agrair també, no solament en Pèixer, per exemple, en Gaspar Oriols també, que en aquestes batalletes que a vegades hi ha als departaments quan els portava altres, doncs sempre els he tingut al meu costat i m'han ajudat en tot el camp comú. Moltíssimes gràcies, torno a dir que és un plaer per mi presentar-te, Jordi. Bueno, doncs moltes gràcies per la invitació de l'IEC per donar la xerrada aquesta sobre els Premis Nobel de Física, per la presentació d'Albert, i a tots vosaltres per estar aquí. Doncs la xerrada d'avui és sobre els Premis Nobel de Física d'enguany, del 2012, bueno, que és bàsicament sobre l'observació i la manipulació de sistemes quàntics individuals. I d'això en parlarem una miqueta. Els dos Premis Nobel són en Serge Haroche, del Col·legi de France, i el David Wineland, del NIST, Estats Units, França i Estats Units. I bàsicament, bueno, aquí ho he escrit, el Premi Nobel els han donat pel següent, eh? For groundbreaking experimental methods that enable measuring and manipulation of individual quantum systems. És a dir, que el Premi Nobel els han donat bàsicament per tenir sistemes físics quàntics individuals, ja veurem de fotons individuals, ions individuals, i sapiguem mesurar i manipular. Vale? Que una cosa que pot semblar molt senzilla, però no és trivial. Vale? Ells dos formen part del camp de l'òptica quàntica, i en aquest sentit, com que diguem, jo i la gent del meu grup i diguem, formem part de l'òptica quàntica, em fa gràcia fer notar, diguem, que l'òptica quàntica és un camp que és molt viu i que en els darrers anys ha tingut bastants premis Nobel. Per exemple, en l'any 2005 el Premi Nobel va ser pel Glauber, el Hall i el Hensch per la teoria quàntica de la coherència òptica, per l'espectroscopia de precisió o per la tècnica aquesta de l'òptica al frequency com. Però abans, en el 2001, el Premi Nobel va ser pel Cornell, pel Ketterer, pel Weiman, bàsicament per aconseguir el condensat de Bose-Einstein utilitzant tècniques de refredament i d'atrapament d'àtoms neutres. Eh? De fet, aquesta tècnica de refredament i atrapament d'àtoms neutres també va tenir un Premi Nobel abans, el 97, en Chu, en Cohen, Tanucci i el Phillips. És a dir, que cada 3, 4, 5 anys l'òptica quàntica rep algun premi Nobel de física, el qual vol dir que és un camp, diguem, molt actiu i molt vigent. També us volia comentar, abans d'entrar en la motivació i la resta de la xerrada, alguna curiositat. La primera curiositat és la importància de triar bé el director de tesi. Perquè, per exemple, en Serge Haroche, Premi Nobel d'enguany, el seu director de tesi va ser en Cohen Tanucci, Premi Nobel el 97, per aquests experiments i per aquesta teoria sobre atrapar i refredar àtoms, però és que el director de tesi del Cohen Tanucci va ser l'Alfred Kessler, que també va ser Premi Nobel de Física el 66, per la tècnica del bombeig òptic. És a dir, triar bé el director de tesi dona més possibilitats de lo normal, vale, de tenir el Premi Nobel de Física. No? Però no només el Haroche, el Wineland, li passa tres quarts del mateix. El seu director de tesi va ser Norman Ramsey, que va ser Premi Nobel el 89 per l'espectroscopia Ramsey, i el director de tesi del Norman Ramsey va ser l'Isidore Ravy,
que va ser Premi Nobel de Física per la ressonància magnètica nuclear. Ara, és a dir, que això dels Premis Nobel de Física, no només en òptica quàntica, però particularment en òptica quàntica, va per famílies. Bueno, i quins són aquests sistemes quàntics individuals? En el cas dels Serge Haroche, és atrapar, tenir un sol fotó. Vale? De fet, inclús 0 fotons, el buit de fotons, o a vegades 2-3 fotons. Però típicament un sol fotó, vale? Que es manipula amb matèria, amb àtoms. És a dir, atrapa un àtom, un fotó en una cavitat i fa passar àtoms, vale? I és capaç de mesurar l'estat de la cavitat, quants fotons té, i manipula aquests fotons utilitzant àtoms. Vale? En el cas del David Wineland, és similar, però en aquest cas el que fa és atrapar un ió. Vale? Amb camps elèctrics atrapa un ió, vale? Més, per típicament un, vale? I aquests ions són manipulats amb llum. Vale? És a dir, una cosa és una mica complementària de l'àtom, de l'altra. En el cas del Haroche és un fotó manipulat amb matèria i en el cas del Wineland és matèria, un ió, manipulat amb llum. Vale? De fet, des del punt de vista experimental són sistemes físics que no tenen res a veure, vale? Però des del punt de vista conceptual són molt semblants. Es descriuen amb un hamiltonià, parlem en física, que descriu el sistema que ve descrit per un, bueno, és el hamiltonià que s'anomena de James Cummings, o el model de James Cummings, vale? Que bàsicament és un sistema de dos nivells. Per exemple, l'ió que tenim aquí normalment es descriu com un sistema de dos nivells, dos estats electrònics, que poden ser el fonamental i el primer estat excitat, vale? Acoplat a un oscil·lador harmònic quantitzat. Vale? En el cas de l'ió, per exemple, l'ió està trobat amb una trampa, vale? I sempre que tenim un potencial harmònic, a nivell fonamental, el primer nivell excitat, etc., constitueixen els estats vibracionals d'una trampa. Vale? I el que diem és que els nivells interns de l'ió estan acoplats amb aquests estats vibracionals de la trampa. Vale? Això seria l'exemple del Wineland, però per la llum i per la matèria, en el cas, diguem, del Haroche, és exactament el mateix. El model matemàtic és exactament el mateix, els experiments són molt diferents. Vale. Bueno, diguem, quan vam proposar discutir o presentar, diguem, aquests premis Nobel, el primer que vaig fer va ser recollir una mica tot el que han fet aquesta gent. No? I aquí simplement ho presento una mica per completitud, si algú un dia vol les transparències li passo, el que han fet el Haroche i el Wineland al llarg tots aquests anys. Llavors, han fet moltíssims experiments, cadascú amb el seu experiment bàsic, per exemple, en el cas del Haroche, d'un sol fotó, uns pocs fotons manipulats amb àtoms. Per exemple, han estudiat l'increment de l'emissió espontània d'un àtom en una cavitat, o un màster de dos fotons, o la teleportació d'estats atòmics entre dues cavitats, Gadges-Rödinger entre un àtom i un estat coherent, oscil·lacions de Rabi en el buit de fotons, i tot això ha estat el primer, el Haroche, tot aquest tipus d'experiments. Entrellaçament entre àtoms i modes del camp electromagnètic, entrellaçament entre tres àtoms, sols quàntics de la llum, bueno, moltíssima física. I el que faré jo és, alguna pinzellada, el que faré és explicar algun d'aquests experiments, vale? Perquè entengueu una mica quins són els experiments en el cas del Haroche. I en el cas del David Wineland faré algo semblant. Aquí hi ha la llista, diguem, completa dels seus grans descobriments, vale? Per exemple, l'entrellaçament entre ions o rellotges atòmics òptics, amb transicions òptiques, o el Gadges-Rödinger amb 6 ions, una sèrie de coses que comentarem ara a continuació i també comentaré un parell d'experiments com a molt, si no ens estendríem molt de temps. Vale. Llavors, aquest és l'índex de la xerrada. Primer parlaré de la misteriosa mecànica quàntica, d'aquestes coses quàntiques que després veurem com els experiments es poden observar. Vale. Faré un minicurs d'òptica quàntica, tres transparències. Vale. Ho necessito per poder explicar després els experiments. Parlaré dels experiments de captura i manipulació de fotons, del Haroche, i la captura i manipulació d'ions del Wineland. I ja, finalment, les conclusions. Vale? La misteriosa mecànica quàntica. Bueno, ja sabeu, la mecànica quàntica té aproximadament 112 anys. Vale? Tot el segle passat i el que portem d'aquest segle. Doncs al començament de la mecànica quàntica va haver una sèrie de científics, per exemple, Ernst Rödinger, principalment, vale? Que van proposar una sèrie d'experiments que s'anomenaven Gedankenexperimenten. En el sentit següent, experiments, diguem, mentals, en el sentit, diguem, que utilitzaven la mecànica quàntica per descriure situacions, diguem, físiques que involucren, per exemple, una partícula, un electró, un protó, un àtom, etc. Vale? Però eren descripcions matemàtiques d'aquests possibles experiments, vale? Però estava clar en aquella època que això de que es pogués fer, bueno, doncs potser faltava, bueno, consideraven que era impossible que es pogués fer experimentalment, però bueno, que es podia estudiar matemàticament o formular matemàticament, utilitzar mecànica quàntica, doncs aquest tipus d'experiments mentals. Vale? Exemples d'experiments mentals que en comentarem, hi ha el gat de Schrödinger, hi ha la paradoxa de PR de l'Einstein, Podolsky-Rosen, hi ha aquests, el que s'anomenen les mesures non-demolition,
del 75, l'efecte xenoquàntic del 77, i en certa manera també és un Gedanken experiment el computador quàntic. Encara no existeix el computador quàntic. És una elucubració, si voleu, inicial del Richard Feynman, que es podia construir un computador quàntic utilitzant la mecànica quàntica, i avui en dia estem en el camí d'aconseguir-ho. Que faré explicar una mica aquestes paradoxes, aquests Gedanken experiments, i a continuació, diguem, farem ja coses més de física. Llavors, aquí és important dir que l'E. Schrödinger, i ho va dir el 52, és a dir, no fa tant temps, va dir que mai experimentaríem amb un sol electró o un sol àtom o una molècula. Això ho podem fer en els nostres experiments mentals, però és ridícul imaginar-se un experiment real amb un sol àtom o una sola molècula. Doncs això ho va dir l'any 52 i des de fa uns quants anys, que no és ridícul, sabem fer-ho, sabem manipular, treballar amb un sol àtom sense cap problema. Som capaços de ridiculitzar l'àtom i posar-lo en l'estat que ens doni la gana. De fet, ell va fer la següent observació. És com si un biòleg pretengués anar al zoològic i treballar amb un dinosaure. És ridícul, no té cap sentit. Això ho podem veure amb els jocs d'ordinador, no hi ha cap problema. Però en la realitat de la física actual es pot treballar amb partícules individuals sense cap problema. Llavors, coses interessants de mecànica quàntica. La primera és el principi de superposició. Llavors, el principi de superposició el podem entendre de la següent forma. Imagineu-vos un àtom i un electró. Aquest electró pot estar a nivell fonamental, que el representem aquí amb aquesta òrbita, l'òrbita més propera al nucli, o podria estar en un altre estat, en un cert estat excitat, que el representem amb aquesta altra òrbita. Doncs un estat superposició mecànica quàntica vol dir que el nostre electró està en una superposició, en una barreja d'aquests dos estats, aquests dos nivells electrònics. Això com s'entén? Bé, no es pot entendre, de fet, perquè on està l'electró? Que està a mig camí o està en els dos llocs alhora? Doncs en principi per nosaltres, des d'un punt de vista clàssic, no es pot entendre. Però la mecànica quàntica descrivim sistemes que estan en estat superposició de dos estats, com per exemple que un electró estigui en una superposició d'estar aquí i d'estar aquí. Un altre exemple. Es pot atrapar avui en dia un àtom amb una trampa. I es pot posar una altra trampa buida i s'apropen les dues trampes. I llavors, a mecànica quàntica també passa una cosa molt curiosa, que els àtoms, que es comporten com ones, i per efecte túnel poden passar d'una trampa a l'altra. I un podria agafar dues trampes, aquest àtom que està aquí a l'esquerra, el deixem fluir, per efecte túnel comença a passar la trampa al costat, separem les dues trampes, i el que tenim és un àtom que està en estat superposició d'estar la trampa a l'esquerra i estar la trampa a la dreta. És una superposició. Com s'entén això? Perquè si intentéssim pensar clàssicament, diríem que està simultàniament als dos llocs. No té cap sentit. No té cap sentit perquè en mecànica quàntica diem que fins que no mesures, no saps si la partícula està en un costat o en l'altre, i preguntar-te on està la partícula abans de mesurar no té cap sentit. Això posaré un exemple a continuació. Però de nou el principi de superposició en aquest exemple és algo difícil d'entendre. De fet, el principi de superposició va ser abordat per primera vegada pel Dirac, que teniu la referència del llibre, i diu que bàsicament no es pot entendre amb idees clàssiques aquest principi de superposició. Però sabem que els sistemes quàntics poden estar en estat de superposició. T'ho diré la següent notació, que es diu la notació de Dirac. L'estat d'un sistema, com dient que està en estat de superposició, dient que pot estar en una barreja d'estar a l'estat 1 o a l'estat 2. Aquest ho podria ser, per exemple, l'àtom a l'esquerra i el 2 l'àtom a la dreta, o aquest 1 podria ser aquest nivell electrònic i aquest 2 aquest nivell electrònic. És a dir, el simbolet aquest d'aquí significa l'estat. I A i B significa el pes d'aquests estats. És a dir, de fet, mecànica quàntica, el curiós és que aquest pes és un nombre complex. És a dir, aquí el que tenim és una superposició d'estar a l'esquerra o a la dreta, o en aquest nivell electrònic, en aquest nivell electrònic d'aquí, amb uns pesos que diem A i B que vénen donats per nombres complexes. I mecànica quàntica sabem que la probabilitat que el nostre sistema estigui a l'1 no és res més que multiplicar aquest número pel seu complex conjugat, i això en dona la probabilitat. Si voleu, si jo tinc un sistema que està meitat així, meitat així, aquí hauré de posar 1 partit per arrel de 2 i 1 partit per arrel de 2, perquè quan faci el quadrat ens donarà un mig d'estar a l'estat 1 i un mig d'estar a l'estat 2. Una mica la idea. Això ho haurem d'utilitzar diverses vegades, per això ho expresso amb la notació d'aquesta mecànica quàntica. Si un vol entendre el principi de superposició, va molt bé, des d'un punt de vista clàssic, utilitzar un cub per intentar entendre-ho. Si jo us pregunto a vosaltres, aquest cub d'aquí, quina cara està sortint de la pissarra? Doncs alguns veieu aquesta cara d'aquí?
però altres el que veieu és aquesta d'aquí, la que està sortint de la pissarra. Vale? Llavors, si jo us dic a vosaltres, em poso aquí davant i tapo, i us pregunto, el cub, quina de les cares està sortint de la pissarra? No té cap sentit perquè no ho estic mirant. Vale? Mecànica quàntica diem el següent, el mateix. Un sistema físic, fins que un no observa, vale, no està definit. Vale? És el cas, per exemple, d'aquest àtom que podia estar a l'esquerra o a la dreta. Si no observo, si no vaig a fer la mesura, vale, no està definit. És com el cub aquest d'aquí. Si jo el tapo, el cub està. Vale? Però la pregunta quina cara està sortint de la pissarra no té sentit perquè no podeu observar perquè jo estic bloquejant l'observació. Llavors, quan observeu, vale, quan observeu, un 50% de vosaltres, per dir-ho així, veurà aquesta cara que surt i un altre 50% veurà aquesta cara que surt. Vale? Llavors és quan vosaltres feu el fenomen aquest del col·lapse, vale? De l'observació, vale? I és com si tinguéssim un estat, si voleu, això, amb un 50% aquí i un 50% aquí, i aquest representa aquesta cara i aquest altre aquesta altra cara. Vale? És una manera de visualitzar una mica la idea aquesta del principi de superposició i també visualitzem una altra cosa, o entenem una altra cosa. Això que es diu molt sovint en mecànica quàntica, vale? Que no hi ha realitat, vale? Fins al procés de la mesura, fins que es mesura. Vale? On no hi ha elements de realitat fins al moment de l'observació. Vale? Això ho diem en la mecànica quàntica estàndard, en el sentit de que fins que un no observa no col·lapsa l'estat del sistema. Vale? I el sistema, abans de l'observació, pot estar en una superposició de dues propietats completament ortogonals, que costa d'entendre el que significa. Vale? Això a l'Einstein no li agradava gens. Hi ha molta gent que no li agrada la mecànica quàntica ortodoxa. No? Einstein deia... Aquest procés de l'observació i el col·lapse, vale, que fa que jo vegi el cub mirant cap aquí o cap allà, vale, qui el decideix? No? Sistemes microscòpics, qui decideix, diguem, que el col·lapse es produeix en una direcció o en l'altra? Diu, no pot ser que Déu jugui els daus decidint que el col·lapse té lloc en un sentit o en un altre. Vale? Una altra cosa interessant de mecànica quàntica, bueno, o de fet és un gedanken experiment, el gat de Schrödinger. Vale? És una mica aquesta idea de la superposició portar-la al límit. Vale? Imagineu-vos que podem aplicar la mecànica quàntica també per objectes macroscòpics. Vale? Doncs la idea seria, imagineu que tinc un àtom, per exemple, un àtom radioactiu, que li dic A. Vale? Aquest àtom, quan està així, en aquest estat, vol dir que encara no s'ha desintegrat. Vale? I quan li poso l'asterisc vol dir que s'ha desintegrat, és una partícula que es pot detectar amb un comptador Geiger, aquest comptador Geiger pot posar en marxa un verí i aquest verí podria matar un àtom, podria matar un gat. Vale? Però els objectes microscòpics sabem que poden viure en estat de superposició, podrien tenir aquest àtom que s'ha de desintegrar amb una superposició d'A i asterisc, o sigui, sense desintegrar i desintegrar. Però clar, si no està desintegrat, el gat que hi ha aquí està viu, però si s'ha desintegrat i ha passat tot això del verí, el gat hauria d'estar mort. És a dir, que en mecànica quàntica, si ho porta al límit això del principi de superposició, vale, ha de considerar que el sistema gat més partícula que ha de desintegrar, vale, podria ser algú d'aquest estil. És una superposició d'un gat viu amb un gat mort, vale, que està correlacionat amb el fet de que l'àtom s'hagi desintegrat o no. Vale? Pues sembla ser que la mecànica quàntica hauria de predir aquest tipus de coses. No? Això és només el gat de Schrödinger, vale? I en certa manera ho hem observat. No amb objectes tan microscòpics com un gat, vale? Però sí amb objectes relativament microscòpics, macroscòpics composats per uns quants àtoms. Vale? Bueno, encara hi ha una altra cosa interessant. Vale? La paradoxa EPR. Vale? EPR d'Einstein, Podolsky i Rosen són els autors. Vale? I això té a veure amb el següent. L'any 1927, el Heisenberg va pronunciar el principi d'incertesa. Bàsicament vol dir el següent. No es pot saber alhora i amb total precisió el valor de certs observables com, per exemple, la posició i moment d'una partícula. Vale? No només posició i moment, però és l'exemple característic. Això matemàticament ho expressem així. La incertesa en la posició multiplicada per la incertesa en el moment ha de ser més gran o igual que una constant, que és la constant de Planck dividit per 2. Vale? Això vol dir que no podem mai mesurar, vale, una partícula, la seva posició i la seva velocitat amb perfecta precisió. Vale? De fet, sembla que deixi de tenir sentit pensar que les partícules, abans de ser mesurades, poden tenir posició i moment i velocitat ben definides. Vale? Això és la idea del principi de Heisenberg, vale? Però llavors el Einstein, Podolsky i Rosen, l'any 1935, van fer la següent proposta. Van dir,
Bueno, això no ens ho acabem de creure. Nosaltres, l'Einstein estava convençut que hi havia realisme. Les partícules tenien que tenir posició i moment ben definides, com les partícules clàssiques que coneixem nosaltres. Posició i velocitat ben definides. I va proposar el següent experiment. Imagineu-vos que tenim aquí una partícula que es desintegra emetent dues partícules. Una cap a la dreta i l'altra cap a l'esquerra. Doncs mira, diu, en una li mesuro la velocitat o el moment i a l'altra la posició. Però puc inferir que si sé el moment d'aquesta partícula, per conservació del moment a la desintegració, sé el moment de l'altra. Per tant, quan mesuri aquí el moment i aquí la posició, sabré el moment d'aquesta altra també, i per tant, en principi, hauria de saber la posició i el moment d'aquesta partícula amb 100% de precisió. Llavors, sembla ser que aquesta incertesa no és correcta, que les partícules tenen posició i moment ben definit abans de fer una mesura. Aquí hi ha un fall en l'argument de l'Einstein. És a dir, el fallo és el següent. Pot ser que tingui raó, que hi hagi posició i moment ben definits de les partícules abans de ser mesurades, però podria ser que en el moment de la mesura aquí del moment de la partícula es produeixi un col·lapse de la funció d'ona instantani, tal que determini, que fixi la incertesa que hi havia abans en aquesta partícula en el seu moment, quedi fixat. És a dir, un col·lapse en els moments. Això el que es diu és que pot haver-hi, diguem, hi ha aquí una... o un està a favor del realisme o un està a favor de l'acció a distància, que s'anomena no localitat. Doncs resulta que el John Bell l'any 64 va continuar a treballar amb aquesta paradoxa d'Einstein-Podolsky-Rosen i va demostrar, va proposar una sèrie d'experiments per demostrar si en realitat aquí el que guanyava era el realisme o l'acció a distància en la no localitat. I es van fer els experiments i es va demostrar que el que guanya és la no localitat. És a dir, que abans de la mesura, sembla que la mecànica quàntica realment és correcta en el sentit de dir que les partícules no tenen ni posició ni moment definit. Però quan jo mesuro una partícula aquí i calculo i trobo un moment, si aquest moment està correlacionat amb el moment de l'altra partícula, perquè la suma dels moments hauria de ser zero, perquè s'integren aquí a partir d'una partícula que està quieta en repòs, doncs resulta que si mesuro aquest moment d'aquí, instantàniament sé l'altre. Hi ha una informació que viatja, sembla que viatja instantàniament. Això és el que s'anomena la no localitat, i resulta que sabem avui en dia que la mecànica quàntica, que el món quàntic, és no local. Hi ha algo que viatja instantàniament d'un lloc a l'altre, és a dir, que algo que passa aquí va influenciat instantàniament per algo que està a una certa distància. Llavors, quan tenim dues partícules, normalment mecànica quàntica ho representa d'aquesta forma. Això vol dir, per exemple, el 0 i l'1 podrien ser dos estats. L'esquerra, la dreta, el nivell fonamental, el nivell excitat d'un àtom, etc. Llavors, si tenim estats del tipus, la partícula 1 està en l'estat 0 i la partícula 2 està en l'estat 0, aquest estat d'aquí es diu estat separable, no? Es diu així, estat separable, per definició. Això seria un estat separable 1, un estat separable 0, 1 i un estat separable 1, 0. En mecànica quàntica sabem que hi ha uns estats que es diuen estats de Bell que tenen aquesta forma, que tenen la següent curiositat. Això vol dir el següent, vol dir que la primera partícula, que és aquesta d'aquí, pot estar en 0, amb la segona al 0, però també podria ser que la primera estigués a l'1, amb la segona en l'1. I això és un estat quàntic que es diu correlacionat. Per què vol dir el següent? La meva primera partícula, jo no sé si està al 0 o està a l'1, no sé si està a l'esquerra o està a la dreta, però si la primera partícula està a l'esquerra, la segona està a l'esquerra, i si la primera està a la dreta, la segona està a la dreta. Això és un exemple d'estat entrellaçat. Jo no sé la primera partícula en quin estat ha estat, no sé en quin estat està la segona partícula, però sé que si mesuro i observo la primera a l'esquerra, la segona estarà a l'esquerra. Si mesuro la primera a la dreta, la segona estarà a la dreta. Això és l'exemple d'entrellaçament. En anglès es diu entanglement, o en alemany, que és l'original, Versenkung. I és la base, aconseguir aquest tipus d'estats, és la base del camp aquest que s'anomena la informació quàntica, la computació quàntica, o la criptografia quàntica. I per entendre això dels estats entrellaçats, que seran altres coses que veurem que el Haroj i el Weinland han fet, imaginem aquests dos cubs. Llavors, si no feu res estrany amb els ulls, si aquesta cara d'aquí és la que surt de la pissarra, l'altra veureu que surt de la pissarra, serà aquesta mateixa d'aquí. O alguns de vosaltres veureu que la cara que surt de la pissarra és aquesta d'aquí i aquesta d'aquí pel segon cub. És a dir,
Si jo us tapo aquí els cubs, vale? I us pregunto, el cub de l'esquerra, quina és la cara que surt? No ho sabeu. Vale? Si pregunto el cub de la dreta, quina és la cara que surt? Tampoc ho sabeu. Vale? Però jo sí que el puc saber, vale? Que si veus que el cub de l'esquerra, la cara que li surt és una, el cub de la dreta serà la mateixa. És un exemple de correlació. Vale? Això ho expressem així. Vale? Bueno, això és una manera així simple d'expressar-ho. És a dir, o aquesta cara i aquesta surt, vale? O bé surt l'altra cara, aquesta i aquesta d'aquí. Vale? I és un exemple, si voleu, d'estat correlacionat, que seria com aquest 0011. Vale? I, bueno, i això és el curiós de la mecànica quàntica, aquests estats que no tenen anàleg clàssic es poden produir. Vale? I veurem com produir aquest tipus d'estats entrellaçats. Una altra cosa interessant, diguem, d'aquesta introducció a mecànica quàntica és el computador quàntic. Vale? Bàsicament, el que deia el Richard Feynman, cap a principis dels anys 80, vale? És que simular un sistema quàntic és molt complicat. Molt complicat. I el millor seria construir un sistema quàntic per simular un altre sistema quàntic. Vale? Un computador quàntic per simular un altre sistema quàntic. Vale? I per què és tan complicat simular un sistema quàntic? Ho entendreu de seguida. Vale? Imagineu-vos que jo tinc tres partícules, vale? Que poden estar en l'estat 0 o en l'estat 1, cadascuna d'elles. Llavors jo tinc les diferents possibilitats. Que la primera estigui al 0, la segona estigui al 0 i la tercera estigui al 0. És una possibilitat. Vale? Però també podria ser que la primera estigués al 0, la segona al 0 i la tercera a l'1. Vale? I la primera al 0, la segona a l'1, la tercera en el 0, etc. I en general, mecànica quàntica, un sistema pot estar en una barreja de tot això. Es diu una superposició de tots aquests possibles estats. Vale? I quants estats són? La tira, vale? 2 a la 3. Vale? Tinc 3 partícules, vale? I les permutacions, doncs 2. Vale? Llavors, en principi, si jo tingués aquí el n partícules, vale? O n qubits, tenia un 0, un 1, es diu un quantum bit, vale? Doncs les possibles estats que podria tenir serien 2 a la n. I 2 a la n, quan n és igual a 100, és un número bestial, és molt gran. Vale? Llavors, és impossible programar un ordinador perquè t'emmagatzemi l'estat quàntic, per exemple, de 100 partícules, perquè hauries de programar 2 a la 100 nombres, vale? Els pesos d'aquests estats aquí. No es pot. Vale? Llavors, el que deia el Richard Feynman és, bueno, doncs si tu tens un sistema de 100 partícules, vale? I el vols simular, vale? Per exemple, de 100 electrons, doncs pots agafar-te 100 àtoms neutres o 100 ions i intentar reproduir la física d'aquests electrons en un altre sistema. Vale? I això seria la simulació quàntica. Vale? Respecte al computador quàntic, també és interessant dir que el 1980 i algo, al final del 1980 i algo, el David Deutsch, vale, va proposar el primer algoritme quàntic. Vale? És a dir, un software ja, vale, amb el qual implementar portes lògiques de 2 bits, vale, d'un bit i de 2 bits quàntiques, vale? Aquí poso alguns exemples, vale? Amb el qual començar a implementar software, programació, algoritmes, per resoldre problemes que clàssicament són inabastables, que són irresolubles. Vale? I va demostrar que si tinguéssim un computador quàntic, utilitzant aquesta llei de mecànica quàntica, l'entrellaçament, la superposició, etc., vale? Es podrien fer càlculs que avui en dia no es poden fer en computadors clàssics. Vale? Vale. Anem a fer un minicurs de l'òptica quàntica. Vale? Vale. Necessito només coses molt elementals. Eh? Imagineu-vos que tenim un àtom de 2 nivells. Vale? Què vol dir això? Vol dir aquesta idea que el meu electró de l'àtom pot estar a nivell fonamental o pot estar a un nivell excitat. Vale? Aquest nivell fonamental o nivell excitat, aquestes òrbites, vale? Els dic 1 i 2. Vale? I aquestes òrbites, vale? Quan l'àtom està excitat té una energia, quan està a nivell fonamental té una altra energia, la diferència d'energia, vale? Normalment se l'escriu com H barra omega 0, omega 0 és la freqüència de la transició. Vale? És un paràmetre que utilitzarem. Vale? Bàsicament, multiplicat per una constant, que és H barra, és l'energia, la diferència d'energies entre els dos nivells. Vale? I considerem una font de llum, vale? Un làser, vale? Que tingui freqüència òmega. Vale? Hi ha dues freqüències aquí, la freqüència de la llum i la freqüència de la transició. La freqüència de la llum s'escriu normalment d'aquesta forma. Perdó, el camp elèctric de la llum s'escriu normalment d'aquesta forma. Bueno. Llavors, bàsicament, el que fa la llum, vale? És el següent, és produir variar, diguem, la probabilitat de que l'àtom estigui aquí o no estigui aquí. Vale? O sigui, descrivim d'aquesta forma. Si aquest és el nivell 1 i aquest és el nivell 2, aquest A sub 1 i aquest A sub 2, multiplicat per aquest nombre d'aquí, però no té importància pel que farem nosaltres, les exponencials, A1 i A sub 2 són les amplituds de probabilitat
que depenen del temps i tenen a veure amb la interacció amb l'àster. És a dir, si un àtom està inicialment aquí, aquesta sub 1 per exemple seria 1, la sub 2 seria 0, i la presència de l'àster el que pot fer és que augmenti la població de nivell 2 perquè s'està excitant l'àtom. Llavors, això es pot resoldre. Quan un resol aquesta A sub 2, A sub 1 i A sub 2 en funció del temps, bàsicament depèn de dos paràmetres. Aquesta omega majúscula i aquesta desintonia. Hi ha l'omega prima, que és una combinació, però bàsicament aquests dos paràmetres. Aquesta omega majúscula té a veure amb el camp elèctric de la llum. I això s'anomena el dipol elèctric de l'àtom. El dipol elèctric de l'àtom és com de fàcil l'àtom pot interaccionar amb el camp elèctric de la llum. Això és el camp elèctric de la llum. És a dir, que aquest paràmetre aquí el puc controlar, per exemple, amb la intensitat de la meva font de llum. I la desintonia té a veure amb aquesta diferència de freqüències entre omega i omega 0. Farem molt fàcil. Farem que omega sigui igual a omega 0 i considerem només el cas ressonant, que és quan aquestes dues freqüències coincideixen. I vull anar directament aquí. En el cas aquest de sintonia igual a 0 ressonant, resulta que es pot escriure de manera molt senzilla la dinàmica de l'àtom. L'àtom pot estar a nivell 1 i a nivell 2, i això ho ha multiplicat per una amplitud de probabilitat, que és aquest cosinus d'omega mitjos T, aquí aquest sinus d'omega mitjos T per aquí, i on T és el temps, i aquesta omega és proporcional a l'amplitud del camp elèctric de la llum. Doncs aquí l'interessant és el següent: si omega T és igual a 0, vinc a aquesta formuleta d'aquí i em diu que l'estat de l'àtom és a l'estat 1, vol dir que inicialment per T igual a 0 el meu àtom està a nivell 1, a nivell fonamental. Però si aquesta omega T la deixo passar una mica i és igual a pi mitjos, si omega T és igual a pi mitjos partit per 2 és pi quarts, cosinus de pi quart és arrel de 2 partit per 2, i aquí també arrel de 2 partit per 2. Vol dir que em queda l'estat del sistema, em queda una superposició de 1 i 2. Quan omega T és igual a pi, pi partit per 2, cosinus de pi partit per 2 és 0, i aquí el sinus de pi partit per 2 és 1, em queda i l'estat 2, etc. I això què vol dir? Que si jo sé controlar el temps d'interacció amb el làser, un àtom que inicialment estava a nivell 1, amb un pols de llum que es diu, que és un pols de llum que la interacció T és pi mitjos partit per omega, amb un pols de llum amb aquestes característiques, jo posaré l'àtom en estat de superposició. En canvi, amb un pols de llum que el temps sigui el doble que aquest cas d'aquí, tal que omega per T sigui igual a pi, el que faré és excitar l'àtom quan inicialment estava a nivell fonamental, etc. És a dir, que agafant un làser i controlant el temps d'interacció d'aquest làser amb el meu àtom, el que aconseguís és que si inicialment estava a nivell fonamental, que estigui en una superposició al final del procés, o que estigui excitat, o produir una oscil·lació de Rabi completa que es diu que estigui a nivell fonamental, etc. I una mica és el que intento explicar aquí. Llavors, d'aquí, recordar el següent: quan parlem de polsos de llum omega T igual a pi mitjos, el que volem dir és que un àtom que inicialment estava a nivell fonamental, si apliquem això d'aquí, acabarà amb una superposició. Quan el pols de llum sigui igual a pi, acabarà a nivell excitat. I és una mica la terminologia que es fa servir en òptica quàntica per descriure la interacció llum-matèria en el cas de ressonant, que la sintonia és igual a 0. Doncs ja està, ja tinc tots els elements per explicar ara els experiments del Haroche i Weiner. Comencem pels experiments del Haroche. El que té, i ara que us comentarem més en detall, és el següent: que un sistema, diguem, que el que fa és injectar àtoms de Rydberg. Ara explicaré què són els àtoms de Rydberg, amb una cavitat, que és una cavitat de molt alta qualitat, miralls pràcticament perfectes, on en aquesta cavitat, bàsicament el que té és 0 fotons, 1 fotó, 2 fotons, molt poquets fotons. I llavors el que té és àtoms de Rydberg que creuen aquesta cavitat, analitzen l'estat de la llum aquí, el nombre de fotons que hi ha a la cavitat, i aquests àtoms, quan passen, arriben a un detector que el que fa és ionitzar aquests àtoms i sap, a partir dels electrons arrencat, de l'energia d'aquests electrons, es pot saber quin és l'estat de l'àtom un cop ha passat per aquesta preparació. Anem a explicar-ho millor. Què és un àtom de Rydberg? Un àtom de Rydberg no està a la taula periòdica. Un àtom de Rydberg consisteix en agafar-se un alcalí, per exemple, un element de primera columna de la taula periòdica, i agafar l'electró que està en un orbital tipus S, 4S, 5S, etc., i excitar-lo en un nivell pràcticament molt a prop del continu, és a dir, amb el nombre quàntic principal N igual a 51, 52, 53, molt a prop del continu. Està tan lluny l'electró de l'àtom que si, a més a més que aquest nombre quàntic principal sigui molt gran, un és capaç d'anar
estats en un moment angular molt gran, aquest electró el que fa és orbitar al voltant del nucli, vale? A distàncies, vale? Que poden ser distàncies de l'ordre de cents de micres. Vale? És a dir, normalment un electró sabeu que un àtom està a una distància d'uns pocs, d'un Armstrong, mig Armstrong, està molt proper. Vale? Però un pot agafar aquest electró i portar-lo molt lluny, vale? Que encara estigui lligat, és a dir, que encara no escapi, vale? És molt a prop del continu, i que la distància sigui d'unes quantes micres. Amb això què es té? Un electró i un nucli aquí carregat positivament es té un dipol molt gran. Vale? I el dipol molt gran és molt interessant perquè un àtom que té un dipol molt gran interacciona molt amb la llum. I com que el que voldrem és que aquest àtom interaccioni amb un camp de llum composat per un sol fotó, qual és molt dèbil, com a mínim que l'àtom interaccioni molt, perquè la llum tindrà amplitud molt baixa. Vale? Llavors, això és un àtom de Rydberg, vale? I es pot fer per exemple, amb el rubidi, es pot fer amb l'hidrogen, qualsevol àtom que un sigui capaç d'excitar amb un estat pràcticament proper al continu. Vale? Llavors, el que fa el Haroche és el següent. Té dos estats, vale? Per exemple, amb nombre quàntic principal 50-51, dos estats aquests de Rydberg. Vale? Un nivell aquí i l'altre nivell aquí, que anomena 50-51. Típicament, els electrons, quan estan en estats de Rydberg, descriuen trajectòries així com planetàries, vale? Que és el que representem aquí, aquestes trajectòries planetàries. Vale? La distància entre estats de Rydberg normalment són microones, vale? I és molt interessant perquè els àtoms allà són molt estables, vale? Poden estar mil·lisegons, vale? sense que es desexcitin. Mil·lisegons des del punt de vista de l'òptica quàntica és infinit, vale? Aquests experiments es fan en temps molt més curts. Vale? Llavors, el dispositiu experimental, com us deia, és que fan passar aquests àtoms de Rydberg a través d'una cavitat. Vale? Aquesta cavitat és la millor cavitat que existeix al món. Què vol dir la millor cavitat? Vol dir els miralls, vale? Més ben treballats, més ben polits, perquè un fotó allà, per exemple, vale? Abans de ser absorbit per les cavitats o ser transmès, faci com 1,5 bilions de reflexions. Vale? És a dir, si calculéssim la distància que recorre entre els miralls i multipliquéssim per 1,5 bilions de reflexions, vale? Hauria fet un recorregut d'aproximadament 40.000 quilòmetres. Vale? El diàmetre de la Terra abans de ser absorbit. Vale? El perímetre de la Terra abans de ser absorbit. Vale? En aquests experiments, doncs, hi ha característiques. La temperatura d'aquests miralls és d'1 mil·liKelvin, temperatures pràcticament molt properes al zero absolut, perquè sabeu que qualsevol cos que està en aquesta temperatura emet fotons i no volem fotons. Vale? Nosaltres volem fotons, però que els posem nosaltres, no tèrmics, vale? No fotons descontrolats. Vale? La freqüència de cavitat aquesta, el mode ressonant és 51 GHz. Per què es fa servir això? Perquè és justament la freqüència de transició de microones dels àtoms de Rydberg que s'utilitzaran. Vale? Això no vol passar. Epa. Vale. Llavors, com és el sistema aquest del Haroche? Inicialment considera que l'àtom està excitat, vale? En els seus experiments, i que la cavitat tindrà zero fotons, no hi ha cap fotó a la cavitat. Vale? Llavors, això nosaltres ho descrivim d'aquesta forma. Això seria l'estat de l'àtom excitat. Aquest producte tensorial vol dir que, bueno, que són dos espais de Hilbert diferents, el de l'àtom i el del nombre de fotons a la cavitat, dient que té zero fotons, o si voleu, l'estat del sistema de manera compacta ho podem escriure així, E com a zero. L'estat de l'àtom excitat i zero és el nombre de fotons que té la cavitat. Vale? Llavors, quan passa per aquí l'àtom, vale? Pateix oscil·lacions de Rabica que us explicava. Vale? L'estat E com a zero, vale? Va acompanyat d'un cosinus d'omega T partit per 2. Vale? Però en cas quàntic és una mica més complicat, això no ho he explicat abans, vale? Però en cas quàntic aquesta omega va multiplicada per l'arrel de N més 1, on aquesta N és el nombre de fotons. Vale? I l'estat G1 va multiplicat pel sinus d'omega T. Això és exactament, vale? Això que tenim aquí. Vale? Dos estats van acompanyats d'un cosinus d'omega T mitjos i d'un sinus d'omega T mitjos, vale? Quan interacciona amb la llum. Doncs aquí tenim exactament el mateix. Vale? Vale? Però fixeu-vos, l'estat inicial és E0, vale? I l'estat final és que l'àtom que estava aquí, l'excitat, baixi fins aquí. Però què farà si baixa fins aquí? Emetrà un fotó, vale? Per conservació de l'energia. Si l'àtom té una certa energia aquí i ve fins aquí, com passa per la cavitat, si ve el nivell fonamental, és perquè emet un fotó. És a dir, que tenim dos estats
que són els següents. L'àtom excitat i zero fotons a la cavitat, o que l'àtom hagi passat per aquí, estigui a nivell fonamental i un fotó, i en aquest cas d'aquí, vale, en principi podem tenir la superposició d'aquests dos estats. Vale? Llavors, controlant el temps d'interacció, vale, i sapiguem que n és igual a zero en el nostre cas, vale, un pot dissenyar el sistema perquè l'àtom passi, vale, i la velocitat sigui tal que la interacció duri com un pols de llum, pi mitjos, pi, dos pi, etc., com hem parlat abans. Vale? Doncs recordeu, un pols de llum pi mitjos el que feia era posar l'àtom en estat superposició. Vale? Doncs aquí un pols de llum pi mitjos el que farà és posar el sistema en una superposició de E0 i G1. Vale? I aquí ho teniu una mica. Vale? Aquí el que fa és el següent. Aquí passa la matèria, vale? Passen aquests àtoms, vale? I estudia l'estat de l'àtom quan ha passat per la cavitat. Vale? I segons el temps d'interacció, segons la velocitat que tingui l'àtom, vale? La probabilitat d'estar en l'estat excitat doncs pot anar des d'1 fins a pràcticament 0, o tornar a pujar, baixar, a pujar. Això són les oscil·lacions de Rabi que us mostrava abans. Vale? L'àtom, vale? L'àtom pot anar de 1 a 0, per exemple, vale? Perquè això el que hem tingut és un pols de llum de tipus pi. Si és pi mitjos, doncs estarà en superposició i llavors estarà la meitat de les vegades excitat i la meitat de les vegades a nivell fonamental. Que els resultats aquí són estadístics, eh? Després de moltes mesures. Vale? Bueno, explicaré un cas que és molt interessant. Vale? Bueno, llavors, per exemple, quan tenim que el temps d'interacció és de tipus pi mitjos, el que acabem és en un estat que es diu E0 més G1. Què vol dir això? Vale? Això és un exemple d'entrellaçament. Vale? Perquè l'àtom pot estar en l'estat fonamental, el G o l'excitat, i creua la cavitat. Vale? Jo faig aquí un experiment. Vale? I l'àtom, abans de fer la mesura, està una barreja del fonamental i l'excitat. Vale? Però jo sé que si el detecto en el fonamental, hi haurà un fotó a la cavitat. I si el detecto en l'excitat, hi haurà zero fotons a la cavitat. És a dir, quan faig la mesura aquí, vale? I això pot estar molt lluny de la cavitat, de sobte col·lapsa un nombre de fotons en la cavitat. Vale? És una cosa molt curiosa. Això és una localitat de la mecànica quàntica. Una observació en un cert lloc de l'espai pot influir, pot col·lapsar el sistema en un altre lloc de l'espai. Vale? És un exemple d'entrellaçament. Vale? També hi ha una cosa que es diu swapping, que també és interessant pel camp de la informació quàntica, és que si el temps d'interacció és tal que es produeix un pols de llum pi, passem de 0 fins a G1. Vale? És això que explicava abans de quan un àtom està en nivell fonamental i un pols de llum pi, pujo fins al 2. Vale? Pues aquí comencem a l'estat excitat, passem al fonamental. Vale? Pues el mateix. Vale? Hi ha hagut com una mena de swapping, d'intercanvi de l'estat entre l'àtom i la matèria. Si això fos un 1 i això fos un 0, passaríem de l'1,0 al 0,1. Vale? O, per exemple, una oscil·lació de Rabi completa pot introduir una fase atòmica. Aquest menys al davant es diu una fase. Vale? És una fase de tipus pi en el cas d'un estat quàntic. Vale? Es poden fer coses molt més sofisticades. Vale? Com, per exemple, entrellaçar, tots són experiments de la Haroche, entrellaçar dos àtoms. Vale? Mireu, aquí el que es fa és el següent. S'utilitza de nou la idea aquesta de que amb la interacció dins la cavitat, vale, el que tenim és l'evolució de l'estat E0 fins al G1, vale, i en funció del temps d'interacció puc controlar quin serà l'estat final. Vale? Llavors el que es fa és el següent. Es agafa un primer àtom, això seria el temps i això l'espai. Agafa un primer àtom que inicialment està excitat, vale, i es fa passar per la cavitat aquesta d'aquí, vale, amb un pols pi mitjos. Llavors aquest àtom que està excitat sortirà de la cavitat amb una superposició d'estar a nivell fonamental excitat i a nivell fonamental, perquè el pols és pi mitjos. Vale? Fa passar aquest àtom. I a continuació s'envia un segon àtom que es fa passar per la cavitat i l'àtom entra a nivell fonamental. I en aquest cas d'aquí, la interacció és del tipus pi. Vale? Vol dir que si està a nivell fonamental, vale, i hi ha un fotó a la cavitat, l'excitaria i el pols seria excitat. Vale? Si no hi ha fotons a la cavitat, es quedarà a nivell fonamental. Vale? Bueno, doncs anem a fer-ho. Què passa, diguem? Anem a intentar fer una mica la física d'això. Imagineu-vos que inicialment tinc aquest estat. Zero fotons a la cavitat, el primer àtom està excitat i el segon àtom està a nivell fonamental. Vale? Pols pi mitjos sobre el primer àtom. Vale? Vol dir que després d'aquest procés, quan el primer àtom aquí està interaccionant amb pols pi mitjos, l'àtom estarà en una superposició de E1 i G1. Vale? El segon àtom encara no interacciona amb la cavitat, però el que sé és que si l'àtom aquest U passa a nivell fonamental, serà perquè més un fotó a la cavitat. Vale? I aquest és l'estat després del primer procés d'aquest aquí. Ara envio el segon àtom, vale? Que farà un pols pi. Vale? Pols pi vol dir que si l'àtom, aquest segon àtom, vale,
tenim per aquí, eh? Anem a estudiar, diguem, aquest primer tros d'aquí. Vale? El segon àtom es troba en una cavitat amb zero fotons. Si es troba en una cavitat amb zero fotons, simplement està a nivell fonamental i a zero fotons, no passa res, no hi ha cap tipus d'interacció. Vale? Queda igual. Vale? Però en aquest cas d'aquí, si l'àtom es troba en fotó, el que pot fer és absorbir-lo, vale? I passar a l'estat excitat. I en aquest estat d'aquí. Vale? Ha absorbit un fotó, per tant aquest fotó ha desaparegut, i l'àtom ha passat al nivell excitat. I fixeu que en queda un estat aquí on, diguem, des del punt de vista quàntic, que podem factoritzar l'estat de la llum, perquè l'estat de la llum és zero fotons, segur, en els dos casos, doncs ho expresso així. Vale? I el que he creat aquí és un entrellaçament entre els dos àtoms. Si el primer està excitat, el segon està al fonamental, però si el primer està al fonamental, el segon està a l'excitat. Vale? I és una manera de generar entrellaçament entre àtoms. Vale? I així, fent aquest tipus d'experiments, ha sigut capaç el Haroche d'entrellaçar dos, tres, quatre, diversos àtoms entre si. Vale? I no només entrellaçar diversos àtoms entre si, sinó entrellaçar un àtom amb un conjunt d'àtoms, vale? Formant el que s'anomena un gat de Schrödinger. Aquests àtoms ja és un objecte, diguem, relativament, diguem, macroscòpic, en el sentit que són uns quants àtoms, vale? Doncs un àtom entrellaçar-lo amb un objecte macroscòpic d'uns pocs àtoms, un gat de Schrödinger. Vale? Vale. Anem al Weiland. Vale? Fet uns quants exemples del Haroche, anem uns quants exemples del Weiland. Vale? Aquí la idea és la següent, és atrapar ions individuals. Vale? Atrapar ions individuals no és comparat amb atrapar atoms individuals, per exemple, no és massa complicat perquè els ions es repelen entre si. Llavors, bueno, és complicat perquè buscant la configuració estable, però tenir un sol ió en principi no és massa complicat. Vale? Llavors, hi ha unes trampes que s'anomenen trampes de pol, vale? Que serveixen per atrapar ions individuals. I aquí teniu una imatge de fluorescència d'ions individuals. Aquí tenim, per exemple, 2, 4, 6, 8 ions. S'atrapen novament en línia, vale? I estan separats per la repulsió colombiana. Vale? I s'exciten, emeten fluorescència, emeten llum, i aquí tenim la imatge de 8 ions obtinguts amb una càmera CCD. Vale? Llavors, normalment, aquests ions venen descrits, com us deia, pel model de James Cummings, vale? Que vol dir que hi ha nivells interns, vale? E i G, vale? O l'espín cap a una direcció de l'electró i l'espín cap a una altra direcció de l'electró, i llavors, com que estan atrapats en una trampa, hi ha el que s'anomenen els moviments, el grau de llibertat de moviment d'aquests ions. Vale? Poden estar a nivell fonamental, a nivell excitat, etc. Vale? L'oscil·lador harmònic quàntic. Vale? Bueno, llavors, això és un sistema que està acoplat, vale? Vale? I que normalment es descriu d'aquesta forma, vale? Que ara ho explico. Això vol dir, GN vol dir que l'àtom està a nivell, o l'ió està a nivell fonamental intern, vale? I que té excitacions, diguem, de moviment, vale? de l'estat vibracional. Vale? Això voldria dir que l'excitació de l'estat vibracional, en lloc de ser aquesta d'aquí, és aquesta altra d'aquí, he pujat amb una. O pot disminuir una, o pot ser, diguem, podem considerar també els estats on l'àtom està excitat. Vale? Llavors, això és un diagrama d'energies, i aquestes fletxes representen, quan un agafa una font de llum, un làser, per exemple, les possibles excitacions. Vale? Llavors, per exemple, agafant un làser d'aquesta freqüència, jo podria passar de l'estat GN a l'estat TN. O agafant un làser d'aquesta freqüència, del GN a l'N més 1. Vale? I aquesta escala així, energètica en els estats, és molt important, perquè el Weiland el que va fer, per exemple, és va aconseguir, a més atrapar aquests ions, refredar-los vol dir portar-los a nivell fonamental de moviment. Vale? Amb una tècnica que s'anomena el sideband cooling, i va ser el primer en observar-la. Vale? I consisteix en el següent. Vale? Mireu, això és la mateixa figura que abans. Eh? La fletxa baix i la fletxa amunt podria ser el G i l'E. Vale? Llavors, el G, un àtom pot estar en l'estat intern G, vale? I vibracional 0, 1 o 2. O l'estat intern E i vibracional 0, 1 o 2, com està en aquesta figura d'aquí. Vale? Llavors, el truc aquí consisteix en el següent. Si un s'agafa un làser, vale, justament, per exemple, que sintonitza l'N igual a 2 amb l'N igual a 1 aquí, el que farà és excitar, si l'àtom està en l'N igual a 2, l'excitarà l'N igual a 1. O si l'àtom està en l'N igual a 1, fixeu-vos que la fletxa aquesta vermella i aquesta té la mateixa longitud. De l'N igual a 1 pujaria l'N igual a 0. Això són diagrames d'energia. Però, en canvi, si estan al 0, aquí dalt no hi ha cap nivell. Vale? Com que no existeix l'N igual a menys 1 de vibracional, el qual significa que si estan a l'1 van al 0, si estan al 2 van a l'1, però els que estan al 0 els respecten. Si l'àtom està aquí, el làser no els toca. Vale? Però llavors, per emissió espontània, per fluorescència, poden caure. I se sap que per fluorescència els àtoms, quan estan excitats, decauen amb estats vibracionals del mateix ordre, d'N igual a 1, N igual a 1, d'N igual a 2, N igual a 2, etc. Llavors,
Quan el tinc aquí, pot caure fins aquí, vale? Quan el tinc aquí, pot caure fins al zero, i quan està aquí, ja no l'excito. Això s'anomena el sideband cooling, és a dir, amb un làser de freqüència petita, vale? El que puc fer és excitar els àtoms que estan en estats vibracionals grans, vale? I que decaiguin en estats vibracionals petits, i el que faig és refredar. Vale? I això és la tècnica que va desenvolupar el Weiland i per la qual va ser molt famós, no? per ser capaç d'agafar àtoms individuals, ions individuals i refredar-los. En particular, aquí és un experiment de Weiland on tenia 3 ions de beril·li pràcticament al zero absolut de temperatura. Vale? I llavors el que va començar és jugar a crear estats superposició, fets que queden en experiments, intentar fer estats entrellaçats, intentar fer gases Schrödinger, etc. Vale? Per exemple, un exemple de coses que era capaç de fer el Weiland. Imagineu-vos que jo començo amb un estat inicial que és el següent. Vale? El meu ió, amb l'estat aquest electrònic, amb l'espín cap a baix, o l'estat G, com li voleu dir, i amb l'estat vibracional igual a zero. Vale? Perquè l'he refredat i l'he portat a la mínima energia. Vale? Llavors, agafem i excitem aquest ió. Vale? L'excitem i el posem en una superposició de l'espín cap a baix i l'espín cap amunt. Vale? Això és la primera etapa del que podem fer, per exemple. Vale? Llavors, apliquem un pols de llum pi en el red sideband. Vale? Us explico què vol dir això. Aquí. Vale? Això és el red sideband. Vale? Se li diu red perquè és de freqüència curta. Vale? I un pols de llum pi, què és el que fa? Recordes que un pols de llum pi era un que excitava, simplement. Pi mig es posava una superposició i pi excitava. Vale? Vale? Però en aquest exemple d'aquí, vale? Interessant dir, eh? Recordeu que si aquí està l'n igual a 0, aquest no s'excita. Vale? En canvi, aquest que està aquí en l'n igual a 0 sí que s'excita a l'n igual a 1 d'aquí baix. Eh? Vale? Vale? Llavors, el que tenim és el següent. Vale? Aquest estat d'aquí, vale? No s'excita, vale? Perquè del 0 avall no hi ha cap nivell a dalt ressonant, vale? Amb el red sideband. Però en canvi, aquest d'aquí sí que es desexcita canviant l'estat de l'espin i això amb un zero. Vale? Llavors el que podem... A veure... Ah, no, perdoneu, és aquest, és que no us estava deixant malament. Aquest tros d'aquí sí que s'excita, vale? Aquest passa d'amunt a avall, vale? I aquest zero passa de 0 a 1. Vale? I el que tenim és aquest estat final, on el que podem fer és factoritzar l'estat intern i en queda aquest estat d'aquí de vibracional, vale? Que és el nivell fonamental de la trampa harmònica i el primer nivell excitat. I si fixeu, el que tenim aquí és exactament el que tenim aquí amb A i B, però en lloc dels estats interns, els estats externs. I era una demostració de que el que es podia fer era crear i transferir estats superposició interns amb estats de superposició del moviment de l'àtom. Vale? Bueno, una altra cosa interessant que el Weiland va observar, un fenomen conegut com l'efecte Zenó quàntic. Això de l'efecte Zenó quàntic hi ha la paradoxa clàssica de Zenó, no se'n recordeu, que és això, la paradoxa quàntica de Zenó, clàssica de Zenó, és que el Zenó estudiava, diguem, per exemple, el moviment. Si jo agafo una fletxa i la llenço, vale? I aquesta fletxa per anar d'aquí fins a la paret, vale? Necessita un cert temps. Vale? Però per anar d'aquí fins al punt mig, també necessitarà un cert temps. I per anar d'aquí fins al punt mig del punt mig, també un cert temps. I ahir arribava la paradoxa de que el moviment no podia tenir lloc perquè per cada petit recorregut infinitesimal es necessita un temps. Vale? Llavors, això és una paradoxa, no té cap sentit en el sentit, diguem, de que, clar, el temps també es redueix. Eh? I llavors és una sèrie que s'ha de sumar i convergeix cap a la fletxa arriba fins a la paret, sense cap problema. Vale, però això és una paradoxa. Una paradoxa vol dir alguna cosa, diguem, sorprenent, però al final no hi ha cap fenomen interessant. Eh? En canvi, un efecte és una realitat. En mecànica quàntica hi ha l'efecte Zenó quàntic. Vale? Que el primer que el va observar va ser el Weiland. Vale? I coincideix amb el següent. Vale? Imagineu-vos un àtom de 3 nivells, anem a complicar-lo una mica. Vale? Jo sé que la probabilitat que l'àtom s'exciti va donada per una fórmula d'aquest estil. Vale? On omega T, aquesta omega té que veure l'amplitud del camp elèctric que hi ha aquí, de làser, i té el temps d'interacció. És a dir, que normalment l'àtom se'ls va excitant d'aquí en forma sinusoidal. Vale? Però llavors el que pot fer és el següent experiment. Eh? Posar un làser al costat i observar la fluorescència, l'emissió de llum. Vale? Si jo observo un fotó d'aquesta transició, vale? Mecànica quàntica diu que si jo observo un fotó és que l'àtom està aquí. Vale? O si jo vaig fent aquest experiment d'excitar, però simultàniament vaig observant la fluorescència i la transició contigua, vale? Cada instant estic com interrompint
mirant si l'àtom està en l'estatú, si veig fluorescència és que està a l'estatú i tinc que tornar a començar l'evolució una altra vegada cap al nivell 2. Vale? I això, el que va demostrar el Wineland, vale? Fent un experiment, diguem, una configuració mica especial, és que la podia inhibir la transició de 1 i 2. Vale? Això, per exemple, està aquí, diguem, la població del nivell 2, vale? Fent una observació aquí de fluorescència, fent dues observacions de fluorescència, fent quatre observacions de fluorescència, i veieu que la predicció, que en principi devia ser 1, vale? O la que la teoria diu que hauria de ser 1 si només observa una vegada, vale? Es va reduint. Vale? És a dir, que s'inhibeix, diguem, la possibilitat de que l'àtom s'exciti. Vale? És una mica com la paradoxa de Zenó, però ara ha fet un efecte. Vale? No hi ha dinàmica, no s'excita per la repetida observació de la transició de nivell contigu. Llavors, l'últim que us volia comentar del Wineland és que també ha sigut molt famós perquè el rellotge atòmic més precís que existeix avui en dia és un rellotge atòmic basat en els experiments del Wineland. Normalment, els rellotges atòmics consisteixen en el següent. S'agafa la transició de l'àtom de cesi, la transició de microones, vale? I es defineix el segon, vale? Com? Jo agafo un làser, el sintonitzo, el poso en ressonància, compto un nombre d'oscil·lacions, vale? I 200, no sé quantes, mils d'oscil·lacions del meu làser en interacció amb la transició de microones del cesi, es defineix com el segon. Vale? Però per tenir una bona definició del segon, que és el que de final, diguem, permet tenir un rellotge acurat, vale? El que fa falta és que la meva transició sigui molt fina i que el meu làser sigui molt estable, etc. Vale? Llavors, avui en dia, un és capaç de mesurar freqüències de les transicions, vale? Amb precisió de 10 a la menys 15, vale? És a dir, 15 dígits de precisió. Vale? Això en els rellotges de cesi. Pues atrapant ions individuals, en aquests experiments que feia el Wineland, és capaç de tenir precisió de 10 a la menys 17. Vale? I fins i tot, en alguns casos, 10 a la menys 18. Vale? I això vol dir que un és capaç de discernir una freqüència, vale? Que al final té unes conseqüències en la mesura del temps, vale? Discernir una freqüència en 18 dígits de manera correcta. Vale? I això són transicions òptiques amb ions d'alumini i ions de mercuri, vale? Dels experiments del Wineland. Aquests experiments són molt importants, eh? Perquè això, diguem, tindrà repercussions, per exemple, en els GPS, etc. No? I són experiments tan precisos que si un agafa, per exemple, un rellotge d'aquests del Wineland i fa una mesura del temps aquí, o una mesura del temps 50 centímetres més amunt, vale? Diem, no mesura realment el temps, el que mesura és freqüència de la transició d'aquests ions, se'n dona compte de que diguem, la mesura de la freqüència és lleugerament diferent. Vale? I es pot demostrar que la diferència té a veure amb la relativitat general. Vale? És a dir, la poca diferència que hi ha en la gravetat ja afecta en el pas del temps. Vale? Llavors, hi ha experiments avui en dia per mesurar l'efecte de la relativitat general, diguem, aquí sobre la taula, vale? amb alçades, amb distàncies d'uns pocs centímetres. Vale? No només això, una altra cosa espectacular d'aquests experiments del Wineland és que si té un ió atrapat, normalment el té atrapat al centre de la trampa i no es mou. Però si desplaça una mica la trampa, aquest ió comença a moure's. Vale? I es comença a moure's a unes velocitats molt lentes, eh? D'uns pocs metres per tir per segon. Velocitats, diguem, de ciclista. Vale? Però encara que siguin velocitats molt lentes, hi ha efectes relativistes. Vale? Efectes relativistes pràcticament minúsculs, eh? Perquè les velocitats són molt, molt, molt petitones, però suficients com perquè aquest rellotge, vale? La manera en què passa el temps, li canviï. Vale? I de fet veu canvis en la freqüència del Wineland associades als efectes relativistes d'aquest moviment d'uns pocs metres per tir per segon dels ions dins les trampes. Mica el que intentava representar amb aquestes gràfiques. Vale? I ja està, ja concluïm. Vale? Bàsicament dir-vos que els han donat el Premi Nobel per estudiar i manipular i observar sistemes quàntics individuals. En un cas, en el cas del Wineland, ions amb una trampa. En el cas del Haroche, fotons amb una cavitat. Vale? Vale? Que tots dos, diguem, estan d'acord i diguem, en el camp estem d'acord que estem en els inicis de lo que s'anomena la segona revolució de la mecànica quàntica, vale? Perquè diguem, la possibilitat de manipular partícules individuals i fer experiments a partícules individuals té moltíssimes aplicacions, com per exemple en mesures de precisió, en rellotges atòmics amb precisió mai aconseguida, en simulació quàntica, esperem que algun dia també en computació quàntica i també es pot fer en criptografia quàntica, que ja ho fem avui en dia. Hi ha empreses que venen aparells de criptografia quàntica basades en la manipulació de fotons individuals. Eh? Bueno, i si algú vol saber una mica més, jo recomano com a articles de revisió dos articles, un del Haroche i l'altre del Wineland, vale?
sobre com manipular àtoms i fotons individuals en una cavitat i com manipular, com estudiar la dinàmica d'ions atrapats. I ja està. Ja està.